Amb aquest ball, els guillots han intentat espantar els seus contrincants, però no ho han aconseguit. Els quats s'han preparat bé i han reunit a molta més gent per estirar la corda. Tot i que el cotxe tenia conductor, la colla groga s'ha hagut d'esforçar de valent per portar-lo al capdamunt del carrer. Tot seguit ha estat el torn de la colla verda. Ells han aconseguit reunir menys gent i això s'ha notat en el resultat final. Els suats s'han imposat amb claredat. És dura, però sempre intentem reclutar el, número més, el major nombre de participants que puguem per intentar guanyar, clar. Home, com sempre, una miqueta justos de, gent, però bueno, el lema guillot és ho hem d'intentar, ho hem de fer i endavant amb el que hi hagi. Una altra prova de participació activa ha estat el tirar globus, on l'aigua és la protagonista. Utilitzant una font, els participants han creat uns projectils que havien de servir per fer diana en punts com aquest. Els participants, en principi, podien utilitzar aquest artefacte llançador, però per problemes tècnics ho han hagut de fer a mà. Finalment, els guillots s'han proclamat guanyadors.